Para mí, desde luego, es uno de los trabajos más bonitos que he tenido la fortuna de poder participar. Y el volver unos años más tarde a trabajar en el instrumento, pues me hace rememorar aquella etapa de la restauración, revivir la grandiosidad de este pequeño instrumento, la importancia, sobrecogerme nuevamente al ver cómo está construido, lo delicado del instrumento, lo sutil a la vez, lo frágil también, y bueno, un fantástico trabajo. El órgano se compone, como decía, de 4 registros con 41 notas, 41 tubos, uno por cada tecla. El juego principal es un tapado de madera de 4 pies. Luego hay 2 registros más brillantes en metal, con armónicos en octavas de 1 pie y de 2 pies. Y además hay un registro de regalía construido en latón, que tiene la particularidad también de la posición, que está justo debajo del teclado, con lo cual es un aspecto que también en la grabación es muy singular, de manera que los tubos labiales cantan hacia atrás del órgano, mientras que la regalía, como la espineta, es decir, los recursos musicales más sonoros y más delicados, cantan hacia el organista. Bueno, ha habido una fase previa de preparación del instrumento. El instrumento está bien conservado, ha sido únicamente hacer un pequeño repaso. Sí que es verdad que en unas circunstancias de grabación hay que ponerse el máximo esmero para, por ejemplo, minimizar los ruidos de mecánica o los ruidos de los fuelles, que no obstante, en un instrumento con 400 años, pues forman parte también del instrumento y forman parte al final de la música. Bueno, precisamente es después de haber estado durante muchos meses restaurando el instrumento, el poder vivir estas experiencias de recrear música similar a la que probablemente, si no la misma, que probablemente se tocó en origen, pues nos da muchas explicaciones al trabajo, nos permite eso, entender mejor al instrumento. Té reptes especials únics a la combinació d'instruments, la situació climàtica que pot causar problemes, doncs ja sempre és una aventura. I en aquest cas especialment gràcies al fet que és la combinació d'un instrument de corda i un instrument de vent que sempre porta problemes perquè els sons són tan diferents de natura i trobar aquesta afinació entre els dos instruments és un gran repte. Acústicament té també el fet de que com a instrument petit i miniatura doncs, té un so bastant potent i bastant cridaner i per tant aquí amb l'acústica el que estem és intentant buscar una situació que arribi a compensar aquesta proximitat i aquest so tan agut amb l'espai gran d'aquí que fa que sigui la cosa, diguem-ne, una mica més amable. De fet, això és una bola de fusta de faig del Pirineu, 22 centímetres de diàmetre. Jo estic convençut que si tinguéssim 50 o 60 centímetres de diàmetre i fos de marbre, funcionaria molt millor, però seria poc manejable. Que capta molt bé la situació a distància. I justament per aquest instrument, i exactament també per l'orgue de Poblet, l'orgue en general és un instrument que no està fet per ser escoltat ni sentit massa a prop i per tant necessita un micròfon
que estigui dissenyat justament per la distància sense alterar ni el caràcter ni l'espectre sonor, sinó que ens doni una sensació de realitat. El claviorgue Houselight està molt lligat a la història d'Antonio Cabezón perquè és un instrument que va estar a la cort a Madrid uns anys després de la mort d'Antonio, però bueno, el seu fill, Hernando, que és el que va aconseguir editar l'obra del seu pare, també probablement va tocar aquest instrument. Llavors és molt interessant tenir aquest lligam amb la música, amb la història i amb aquest compositor. Normalment escoltem aquesta música també amb orgues o amb arpes o amb clave, però amb un claviorgue és una combinació que no és gens freqüent i llavors aporta una sèrie de timbres diferents i és molt curiós que ens sembla una novetat això de tenir un claviorgue, però és que és un claviorgue del segle XVI, és a dir, que en aquella època novetat no ho era i no estem acostumats a escoltar aquesta música en un instrument que combina aquests dos instruments que coneixem també, que és el clave i l'orgue. Antonio de Cabezón va ser un compositor importantíssim per entendre l'evolució de la música a Espanya al segle XVI. De fet, moltes vegades pensem que tot ve d'Itàlia, quan realment aquella influència que Antonio de Cabezón va exercir sobre els seus deixebles i tothom qui va conèixer la seva música després va ser molt forta. De fet, Cabezón amb la cort de Madrid es va desplaçar i va recórrer a tota Europa i va tenir moltes influències i segur que va influir molt també en tots els músics als que va conèixer.